Aquesta nova iniciativa vol generar un gran canal de venda electrònica a nivell local, que aglutini i promocioni el comerç i els serveis de proximitat de la ciutat. L'objectiu principal és acabar configurant una plataforma de venda online que serveixi d'aparador del comerç vallenc a través d'internet i evitar així que cada establiment es vegi empès a desenvolupar individualment el seu e-commerce. A través del pla de digitalització s'oferiran accions formatives i d'acompanyament gratuïtes a tots aquells comerços que s'hi vulguin adherir, facilitant-los les eines necessàries per tal de realitzar adequadament el pas al món digital. Com a ciutat tenim el deure d'adaptar-nos i donar resposta a aquest repte, que és del tot estratègic, no només per garantir la vitalitat i el dinamisme del nostre comerç, sinó estratègic a nivell global per la mateixa ciutat. I en això, Valls, hem de situar-nos als primers llocs, perquè tenim potencial i el sector comercial amb personalitat pròpia, i això és un actiu que hem d'aprofitar. El projecte sorgeix com una iniciativa de la taula de dinamització econòmica on s'hi troben la Regidoria de Comerç i Turisme, l'Institut Municipal de Desenvolupament Local Valls Genera i l'entitat Comerç de Valls. El pla està adreçat a tot tipus de comerços i compta amb un pressupost de 60.000 euros. Concretament, l'activitat es centrarà en potenciar dues aplicacions de venda online a través de les quals es poden adquirir els productes dels comerços adherits. La Prop, creada per emprenedors vallencs, i el Clicat, en la que hi ha comerços de tot Catalunya. El context Covid ha acabat de ser, no, un detonant important, tant perquè les administracions féssim aquest pas a l'hora de posar recursos de cara en aquestes formacions, però alhora també que els mateixos comerciants se n'han adonat, en primera persona, no, de l'important que és ser a les xarxes, i a les xarxes em refereixo amb tota l'amplitud que això comporta, però alhora ser-hi bé, si ha de ser bé, si ha de saber estar, si ha de saber jugar, no, en aquest terreny de joc. És un terreny de joc nou pels comerciants, és un terreny de joc per molts, doncs, encara desconegut, i no s'hi pot ser de qualsevol manera. En concret, s'han programat 11 cursos de temàtica diversa per reforçar competències digitals en l'àmbit de l'e-commerce i les xarxes socials. Una oferta que s'anirà ampliant a mesura que s'observin les necessitats dels comerços que s'adhereixin al projecte. La majoria de les accions es realitzaran de forma telemàtica per tal de que s'hi puguin sumar el màxim nombre de participants.